Hola, doncs en aquest vídeo veurem una petita introducció a l'Access, aquest programa gestor de base de dades que hem treballat a la UEFA 0513. Recordeu que a classe el que hem vist són 4 pinzellades en comparació amb tot el que ofereix aquest programa, tot el que permet fer a l'hora de gestionar les dades i totes les possibilitats que ofereix. I a més aquí veurem en aquesta sèrie de vídeos un resum d'això, és a dir, no veurem tot el que hem treballat a classe, sinó simplement el que és més important, sobretot de cara a l'examen i de cara a que us sapigueu defendre una mica amb l'Access. El primer que farem és obrir el programa. Recordeu que hi ha diferents maneres d'obrir el programa, ja ho hem treballat a unitats anteriors. En aquest cas, si el tenim aquí a l'escriptori, podem fer doble clic o botó dret i obrir. Si no, el podríem buscar per aquí en el menú d'inici, escrivint el seu nom. En cas que no el trobeu el dia de l'examen, si no està a l'escriptori, el podeu buscar pel menú d'inici. I quan obrim el programa, el primer que ens apareix és això d'aquí. Nosaltres només hem treballat amb dues opcions, no hem utilitzat plantilles, com dic, és un curs bastant bàsic, realment si teniu temps d'ampliar i voleu fer-ho, us recomano moure-us per aquí i provar diferents opcions, però nosaltres només hem vist base de datos en blanco o obrir un document ja creat, una base de dades ja creada. Anem a clicar ara a base de datos en blanco. És important saber que aquí no podem fer com fèiem en el Word, que per exemple si en algun qüestionari jo us preguntava on es trobava alguna opció, doncs obríem el Word, buscàvem per les pestanyes i si ja no el necessitàvem, tancàvem i ja està, no havíem creat cap document, no havíem de guardar ni res. En el cas de l'Access, crear la base de dades és el primer que ens demanarà, ens obligarà a fer-ho. Per tant, el primer que farem és triar-li un nom. Per exemple, en aquest cas podem crear un document per proves, una base de dades per proves. I aquí m'està dient ja la ubicació on es guardarà. Si jo no canvio el que ve de manera predeterminada seria documents. Si ho vull canviar, doncs clicaré aquí a la carpeta i triaré, per exemple, l'escriptori. Clicant aquí, navegant aquí en aquest panell d'aquí de l'explorador d'arxius, clico l'escriptori per tenir a mà aquest document de proves, acceptar. Això que ha aparegut ara aquí és normal, és l'extensió de l'arxiu, .accdb, és el format de base de dades, i si jo ja tinc el nom que vull i la ubicació triada, doncs ja li puc donar a crear. Quan obrim una base de dades nova, ens apareix això que veiem aquí en pantalla. Anem a repassar una mica algunes parts de la interfície que també té en comú amb altres programes del Paquet Office, que serien, per aquí tenim les icones d'accés on podem tancar, minimitzar, modificar la mida de la finestra, maximitzar. Aquí tenim la barra de títol, aquí tenim el títol, el nom de l'arxiu, nom proves i la ubicació, fixeu-vos, està a desktop, que és l'escriptori, i també tenim el format. Aquí tenim les icones d'accés ràpid, eines d'accés ràpid, com guardar, desfer o refer, que això es pot personalitzar i es poden modificar, si no per defecte vindran aquestes. Aquí tenim les diferents pestanyes de la barra de menú, i això que canvia quan cliquem a una o altra pestanya, això d'aquí és la cinta d'opcions. La cinta d'opcions és aquest espai que està dividit en seccions on s'agrupen icones o comandaments d'accions similars. Per exemple, secció o apartat portapapeles amb les icones de pegar, cortar, copiar. Després aquí baix tenim la barra d'estat, que ens aporta informació en aquest cas d'en quin tipus de vista estem, que estem a vista hoja de datos, i ens permet també canviar. Després aquest espai d'aquí ja és diferent
el dels altres programes. Aquí tenim l'àrea d'objectes, on ara hi tenim oberta una taula, que quan obrim Access ens apareix una taula 1 per si volem començar a treballar creant una primera taula. I aquí a l'esquerra tenim el panell de navegació, que podem ajustar la seva mida, arrossegant cap aquí. Fixeu-vos que el nom que ens diu aquí és Todos los objetos de Access. Aquest panell de navegació és efectivament on es trobaran els objectes d'Access i és important tenir en compte que aquí objectes no fa referència a imatges, vídeos, word art, gràfiques, sinó que objectes, en aquest context, en Access, fa referència a taules, consultes, formularis i informes. Aquests 4, que veurem en propers vídeos, són els 4 tipus d'objectes que podem trobar a Access i que trobarem aquí classificats, els que tinguem, els que hi hagi creats en una base de dades que tinguem oberta, i se'ns obriran, quan els seleccionem, se'ns obriran aquí, en aquest espai que és l'àrea d'objectes. Ara mateix, a l'àrea d'objectes tenim aquesta taula 1 que ens ve per defecte. Aquí, com podem veure, ja ens apareix com per començar a inserir camps i registres. El camp és el nom que li donarem depenent de les dades que hi aniran en aquesta columna, per dir-ho d'alguna manera. Per exemple, aquest és el camp ID. Aquest ens apareixerà per defecte així, com a autonumeració, i per tant aquí aniran apareixent números successivament, 1, 2, 3, 4, i a no ser que ho modifiquem, aquí no hi haurem d'escriure res, no podrem escriure res. Començarem a partir d'aquí, doncs. Després, en propers vídeos, sí que veurem com modificar això, però de moment anem a deixar-ho i centrem-nos en el que podem fer aquí on ens diu haga clic per agregar, que és el primer que ens està dient haga clic per agregar. Agregar què? Doncs un camp. Per exemple, com estem treballant amb dades, doncs si estem posant dades de persones, posarem primer el tipus de camp que volem, és a dir, les dades que hi haurà en aquest camp com seran. Si volem crear un camp nom, doncs posarem texto corto, perquè el nom serà un text i serà curt. En aquest cas, a més, texto corto admet fins a 255 caràcters, per tant, clicarem aquí, li posarem el nom en aquest camp, podem crear un altre també de texto corto que sigui cognom, podem crear un amb número que sigui telèfon, podem crear un amb moneda, amb data i hora, amb una casella seleccionable de sí i no, texto largo, en cas que no vulguem que hi hagi aquest límit de 255 caràcters, sinó que volem escriure més, datos adjuntos, per si volem afegir alguna imatge o algun document en aquest espai, hipervincle, per si volem posar un hipervincle, i després el de campo calculador, tot i que l'hem vist a classe, aquí no l'utilitzarem perquè no sortirà a l'examen, i l'assistente para búsquedes, que tampoc ens surt aquí, tampoc el veurem en aquesta sèrie de vídeos. Si teniu dubtes, ja sabeu que sí que em podeu escriure, preguntar-me, ho podem treballar a classe, o us puc contestar dubtes concrets a classe, però aquí en aquesta sèrie de vídeos veurem, com us dic, només el que és més important per aprovar. I per tant, en quant a formats, doncs hauríem de conèixer texto corto, número, moneda, fecha y hora, si no, datos adjuntos e hipervínculo. Amb aquests, per aprovar ja fem de sobres. Aleshores, això són els camps. Aquí tenim com l'encapçalat del que serà cada columna, per dir-ho d'alguna manera, i aquí començaríem a afegir registres. Per exemple, si jo poso el meu nom i cognom, a telèfon, evidentment, me l'invento, això seria un registre. Cada conjunt de dades serà un registre. Anem a obrir un document ja creat on tinguem més dades perquè ho veiem de forma més clara. Tancarem aquest, en aquest cas no ho guardarem, és un document de proves.
I obrirem Videoclub, que el podem obrir o bé obrint Access i seleccionant-lo per aquí, o simplement obrint l'arxiu. Doble clic o botó dret i obrir. I aquí fixeu-vos que ara ens apareix l'àrea d'objectes en blanc, no hi ha cap objecte obert, però aquí en el panell de navegació sí tenim 3 taules ja creades. Perquè ens aparegui una, simplement hi farem doble clic en la que vulguem obrir. Aquestes opcions d'aquí d'inici apareixen com deshabilitades precisament per aquest mateix motiu, que és que no hi ha res obert. Si no hi ha cap taula oberta, no puc fer res. Obrim, per exemple, directors i ja tenim un exemple d'una taula amb diferents formats i diferents registres. Per exemple, si jo em col·loco aquí, estic al camp data de naixement del registre de Tim Burton, per posar un exemple. I ja veieu que hi ha diferents tipus de dades, no? Aquí tenim un fetge i hora, aquí tenim el sí i no, aquí tenim un document adjunt, coses que veurem més endavant en més vídeos. De moment és simplement veure una miqueta com és l'aspecte d'aquest programa i nocions de com començarem a interactuar amb ell. Important també, d'entre les coses bàsiques que estem veient en aquest vídeo, el tema de la vista. Hem vist que ens diu aquí a la barra d'estat que estem en vista hoja de datos, quan ens apareixin registres, quan ens apareixin tot un llistat de noms, cognoms o les dades que sigui amb el que estiguem treballant. Quan ens apareguin dades estarem a vista hoja de datos, amb aquests encapçalats i aquest aspecte així com de taula. Això és la vista hoja de datos. I si volem canviar a vista diseño, ho podem fer o bé estant a inicio o estant a campos de la taula, qualsevol d'aquests dos. En aquest comandament que ens apareix aquí a l'esquerra de tot, de la cinta d'opcions, veieu, estem a vista hoja de datos, clicaríem a vista diseño, o si no també, si ens és més còmode i ràpid, aquí a la barra d'estat tenim aquesta icona per vista hoja de datos i aquesta per canviar a vista diseño. El que ha passat ara és que els camps que teníem com a encapçalats, com d'esquerra a dreta, ara els tenim de dalt a baix. Veieu? Tenim nom, cognom, DNI i ens apareix una estructura diferent. Això és perquè des d'aquest estil de vista el que podrem fer és modificar les propietats del camp, que ho tenim aquí, modificar també el tipus de dada, afegir alguna descripció, alguna informació addicional, definir un campo clave, podem fer algunes coses que també es poden fer des de vista hoja de datos, però que en aquest cas, en el nivell que estem treballant, us recomano que simplement, quan vulguem modificar algun aspecte del camp, vinguem a vista diseño. D'aquí de propiedades del campo, ja us avanço que les que treballarem en aquests vídeos són tamaño del campo, máscara de entrada, valor predeterminado i requerido. I ja està. De moment, en aquests vídeos, com us dic, d'aquest nivell tan introductori, només veurem aquestes. Doncs això és tot de moment en aquest vídeo. En els següents parlarem amb més detall de què és el que podem fer tant a vista hoja de datos com a vista diseño.